Hola, famílies! Com va? Espero que tots estigueu bé. Coneixeu això? Això és el nostre col·le, el col·le ABC. Des de fa uns dies l'estem fent en blocs de Lego. És una activitat distreta i prou divertida. Val? Les mones de darrere són els meus fills. Bé, com que no podem anar al col·le, anem a fer que el col·le vingui a casa. Us vaig a proposar una activitat, d'acord? Amb qualsevol cosa que trobeu per casa, pasta, arròs, el que sigui, pintures, tot el que sigui, a veure si sou capaços de reproduir el nostre edifici del col·legi ABC i quan tornem al col·le farem una gran exposició en el pati. Vinga, va, animeu-se i cada dia que passa ja queda menys per retrobar-nos. Endavant!